La vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, ha visitat la Pobla de Vallbona per a conèixer les reivindicacions del municipi Pobla. L'alcalde de la Pobla, Josep Vicent García, ha explicat que el municipi va pagar la meitat dels costos derivats de la Ronda Sud i reclama més d'un 1,2 milions d'euros d'allò que anomena deute històric. El Batlle de Pobla també reclama millores a la carretera que uneix la Pobla amb Riba-roja de Túria i millores a les zones urbanes de la zona nord, en les que no hi ha clavegram, il·luminació ni asfaltat. Ara estem en la Ronda Sud i aquesta és una de tantes coses que tenim en el tinter durant anys, que és, entenem que és un deute històric de la Pobla, en la que la Diputació tenia que haver finançat íntegrament aquesta carretera, perquè és una carretera que està des de les seues atribucions, i així el municipi fica una sèrie de recursos que tenim que recuperar-los. Estàvem parlant d'acabar la carretera que va de la Pobla a Riba-roja, això entrarà dins d'una planificació que la Diputació encara no ens ha dit com serà, suposo que serà qüestió d'anys, i després també en la carretera que va de la Liana a Benaguasil i que nosaltres estem enmig, pues el tram de la Pobla de la Liana queden encara unes millores que fer tant a la carretera, a la traçada, com sobretot a l'evacuació d'aigües. Després, per altra banda, tenim altres coses que tenim que veure que ens poden ajudar, com el tema tècnic a l'hora de fer projectes, com la qüestió de recursos a l'hora de subvencions, any a any. També anem a passar per el poliesportiu, a veure si ens poden tirar una maneta, encara que sabem que està difícil, i estem xerrant de tot un poc. Pues la visita a la Pobla de Vallbona és per conèixer de primera mà i sobre el terreny les necessitats del poble, les necessitats que tenen des de l'Ajuntament. També visitar les obres que en el Pla d'Inversions Financerament Sostenibles s'han iniciat, s'han posat en marxa, i a nosaltres ens agrada moltíssim, i és una de les coses que tenim clares la nova corporació de la Diputació de València, que no volen quedar-se en els despatxos simplement esperant que vinguin els nostres alcaldes i regidors i regidores a visitar-nos, que estem encantats de rebre-los també, però ens agrada molt xafar el terreny, visitar els seus municipis i veure de primera mà les necessitats que hi ha, prendre bona nota de totes les necessitats, tindre un seguiment també d'aquelles coses que s'estan fent i estar al seu costat, que penso que és lo imprescindible i lo important. Ja m'han comentat que havien parlat ja amb el diputat de Carreteres i que el diputat té clar quines són les prioritats. Per a ells el tema de connectar els altres municipis amb la Pobla de Vallbona és una prioritat, igual que el tema del metro també m'han comentat, encara que ahir no siga competència de la Diputació, però en aquelles coses que la Diputació sí que té competència, evidentment, s'anotem aquelles prioritats que tenen cada municipi i intentarem donar-li sisida, si no en un any, pues almenys en esta legislatura, a totes aquelles coses que entenem que sí que són precises, sobretot per a millorar la qualitat de vida dels veïns i veïnes de cada un dels municipis.